Bueno, des de Tarragona estem ja des de fa temps estudiant el tema. Pensem que el que tenim que fer és aliances estratègiques entre els distints proveïdors de salut a nivell públic que en tenim per crear una suficient equips que puguen solucionar problemes que no necessiten d'un super tercer nivell, que estaria a Barcelona. Pensant en les famílies, pensant en els pacients, el trasllat d'una família sencera per una intervenció que es pugui solucionar a Tarragona ens crea certes necessitats, certes preocupacions, i estem treballant en aquest sentit. També estem treballant en el tema que es diu molt de potenciar la primària. La primària, jo crec que els metges, els professionals estan preparats per atendre, però en molts casos es falten eines, es falten una sèrie de suport per part de l'administració que ens doten d'eines tant a nivell informàtic, a nivell també de les noves tecnologies, com de poder solucionar i solventar els problemes en materials. El que deia el doctor Padrós, que el que reclamem és més inversió a nivell d'investigació i a nivell de mitjans tècnics per poder treballar, també és important. I per últim, tenim una facultat de Medicina a Reus molt potent, fins ara, però que probablement l'administració també, o tots junts, ens hem descuidat una mica en el recanvi generacional. I llavors tenim que potenciar el que és la formació a nivell de doctorats i a nivell també d'investigació per fer atractiva dintre de la professió la nostra província, la nostra ciutat, per poder competir a nivell nacional com estem treballant ara. És a dir, tenim com a referència Barcelona, però tot el que puguem fer al nostre territori es tindria que potenciar i reclamem inversió per part de l'administració per poder-ho fer. Com deia també el doctor Vilaplana, tenim un canvi importantíssim estacional. No és el mateix a l'estiu que a l'hivern, no és el mateix a la zona litoral que a la zona interior, i totes aquestes dificultats les intentem integrar i solucionar a través de la part de la professió i també de l'administració.